cas va ser el meu avi. Però clar, el meu avi m'ho va explicar, però jo tenia 6 o 7 anys. Perquè jo anava a la vinya, què faig avui? Tallaves allà, i deia, vine cap aquí, em va dir un dia, me'n recordo, vine. Ara t'ensenyaré a podar. Podar? Si jo d'això. I em va ensenyar a podar. La poda, ja que regulem i busquem la qualitat de la vinya, que és el que estàvem acostumats a fer fins ara, en aquest sistema així, anar podant sense mirar de tallar arran ni fer res de res, ens vam donar compte, amb el sistema italià, que tots els talls que estàvem acostumats a fer de molta amplada de diàmetre i molt profundes fins arran, que ens produïen? Ens produïen el con de dessecació, que tot el que tallàvem a dalt quedava mort cap baix i no corria tan bé la saba. Llavors, com vam veure aquesta escola italiana, la seva forma de podar, vam anar a aprendre'n i la vam anar adaptant aquí a Sant León. En què consisteix? En intentar fer el menys possible les ferides dobles de masses anys, intentar fer-les el mínim possible, deixant el tros de dessecació i deixant corones a tot el que vas tallant. La corona vol dir que no es talla fins aquí, sinó que es talla deixant una mica perquè ell sol es tanqui a poc, sense que es mori un tros a la fusta.